El tio Pi volia ser un torero! Y el tío Pi se estaba peinando y echó entre farros de Sepultro. ¿Qué es eso? Y es aquello que tenemos de ver el forat de school. Serelmes! Serelmes! Madonna! Trae-me serelmes! Ai, quina figa flor! I ara faré un poquet d'autostop perquè fa una calor ben si qualcú m'agafa. No passa ningú. No passa ningú. Ai, si passàs qualcú. Madonna, vol pujar? Au, camina per dalt. Això és el que t'agradaria jo. Quina noche que passaries. Saps que t'agradaria per dalt que pujàs a dir els biscotets. Madonna, que vol pujar? No està malament el tio Pio. No està malament, el que no vull que se'n doni compte. Madonna, que vol pujar i anirem a fer una volteta per de veig la cabaneta. Quina noche que passaria el tio Pi. Aquí una princesa, senyora. Vine, dona, vine a colcar aquí, vine. O bé. A la camina per dalt. Ai, bé. Poca cosa. A veure que bé. Pentineta entre farros de Sepultro. Madonna, que vol pujar. Que està de bo. El que no li vull dir, no vull que ho sàpiga. El faré sofrir. ¿Vendrás? Sí. Ai, quina tarda i noche. Serà bona en sa Madonna, serà bona. Estic enamorada. Jo vendré a fer una volteta.